El Casal de les Escudines acull l'exposició La vida en l'oblit, una travessa pels records. Aquesta iniciativa del projecte Culturament té com a objectiu l'oferta d'activitats culturals per a persones usuàries de les residències, conjuntament amb els seus familiars i cuidadors professionals. L'exposició fa servir el tòpic que la gent gran a vegades està una mica als núvols per poder donar suport a aquelles persones que pateixen demència. La iniciativa pretén posar en valor que la malaltia no impedeix connectar emocionalment amb aquestes persones. A càrrec d'Oriol II i organitzada per la Regidoria de Cultura de l'Ajuntament de Manresa, La vida en l'oblit mostra els rostres de persones que pateixen demència i de qui s'encarrega de les seves cures. A més, s'han intervingut fotografies d'àlbums familiars de les persones amb pèrdues de memòria per mostrar la desconnexió amb el record. Aquesta exposició es podrà visitar fins al 28 de gener al Casal de les Escudines. Posteriorment, farà parada al Centre Cívic Selves i Carner i més tard a la Biblioteca l'Ateneu Les Bases.